Benvinguts i benvingudes al nostre projecte. El meu nom és Alfons Adanet i soc el president i a la vegada el director tècnic del Club Esportiu Handbol Femení de Paiporta i estic molt orgullós de presentar-vos el nostre projecte. El nostre club fou gestat en el 2017 per un grup de mares i pares, entrenadors i xiquetes que amb tota la il·lusió del món volgueren crear un projecte a llarg termini que consolidara el handbol a Paiporta, com a resposta a la necessitat de fomentar en aquesta localitat l'esport femení, oferint una opció esportiva de competició per equips. El començament va ser com a escoles esportives i competicions locals, i ara, a més de les escoles esportives, tenim equips federats i alguns d'ells en la màxima competició autonòmica. Això ha sigut gràcies a l'esforç i al sacrifici dia a dia de tots els que formem aquesta família de handbol Paiporta. Aquesta temporada, el club compta amb 3 equips federats i una escola esportiva, duent xiquetes de tercer de primària fins batxiller. La nostra idea esportiva és educar a les xiquetes en valors. Per això, entenem la igualtat com a base primordial de l'esport i fomentem altres valors com són la convivència, l'esforç, el sacrifici, el treball en equip i, com no, la cura per la salut. Tots aquests valors fan que este club siga un club on les xiquetes aprenguen a aprendre, és a dir, que siguin capaces de cada dia de vindre a l'entrenament en la idea d'aprendre coses noves, que en requeriran la seva qualitat humana i les farà agafar consciència de la seva evolució. La nostra tasca com a club no sols és la competitivitat en la pràctica esportiva, sinó que va més enllà i col·laborem en activitats a nivell social i popular en les entitats de la nostra localitat, fent arribar les nostres activitats a la resta de la població per a que l'esport formi part de la vida quotidiana del poble. El club és del poble i per al poble. Tots som Paiporta.